Molt bona tarda a tothom, sóc amb Albert Barcells, vicepresident d'Amics del Liceu i amb aquesta primera entrevista us volem donar la benvinguda a aquest nou butlletí que esperem sigui del vostre gust. El gran honor és nostre perquè avui tenim a la Raquel García Tomás que ha acceptat ser la primera entrevistada per aquest butlletí que comença a néixer ara en aquest nou format i per tant, Raquel, moltíssimes gràcies. A vosaltres. Teníem unes preguntes per fer-te. La primera és què et va cridar per endinsar-te en el món de la composició? Bueno, sempre va ser una cosa molt natural per mi. Des que vaig començar a aprendre a tocar el piano, doncs, igual que quan aprens a escriure, doncs escrius les teves coses, doncs jo prenia el llenguatge de la música i m'inventava altres músiques dins del nivell que tenia. Uh-huh. Per tant, sempre va ser molt natural crear coses. I crear coses em refereixo a dibuixar, a fer... Sempre m'entretenia creant coses i també, òbviament, la música com a llenguatge doncs, també m'interessava. I per la teva carrera, aquest gran premi que t'arriba el 2020, què significa? Sí, bueno, clar, va ser primer molt inesperat, perquè si bé és cert que et pots presentar al Premi Nacional o et poden presentar, també pots guanyar-lo sense que ningú et presenti, i va ser el meu cas. Jo no era ni conscient de que s'estaven deliberant els Premis Nacionals, em van trucar, em diuen, no? T'hem donat el Premi Nacional de Música, i va ser com, ostres, però jo diria, però el Nacional, saps? Com, quin d'ells, no? I clar, per mi va ser, evidentment, té unes conseqüències pel que fa prestigi, més possibilitats, no?, laborals i que confiïn en tu, però per mi va ser com un reconeixement que tenia un valor simbòlic molt fort perquè me'l donaven per l'anterior òpera, que era Gesto Narcisist, en la qual havia estat treballant moltíssim. És veritat que havia anat molt bé, la crítica havia anat molt bé, però és veritat que et facin reconeixements així, és com, vale, pues val la pena, no?, intentar-ho tan fort, tantes hores de soledat, tantes hores de feina. I a més, en l'any de la pandèmia, en el qual era un any, bueno, de muntanya russa, no?, sí, per tothom, doncs per mi va ser com, bueno, un moment de dir, uah, no?, que raríssim tot, no?, el món en aquest punt, i jo de volta guanyant un Premi Nacional era com una gran paradoxa. Imagino que la situació és molt xocant, també, és a dir, sí, que t'ho donin en aquest any, precisament, és... És que, de fet, era tan xocant que a més, crec que me'l van donar i com... Si m'ho invento, si m'ho donen un dimarts, el divendres, quan hauria d'haver sortit a celebrar, crec que era quan començava com una nova onada de restriccions, i hi havia el toc de queda i mai ho vaig poder celebrar, en plan anar a sopar amb amics ni res, va ser com una cosa, em vaig quedar a casa així amb la bandereta, bueno, però sí, no, va ser, ha estat molt bé, bueno, m'ha canviat la vida tot, tot això. Ara estem en ple procés d'assaig d'Alexina B, també has parlat de Gesto Narcisist, que també ja vull comentar algunes coses i fer-te algunes preguntes. Clar, estem immersos en el món de l'òpera, però tu també has fet altre tipus de composicions i m'agradaria saber en què es diferencia composar una òpera de composar una sinfonia, etc. Sí, per mi són disciplines diferents. Mm-hmm. És veritat que el llenguatge en comú és la música i el que saps, o sigui, els coneixements que tu tinguis, no?, per escriure una obra d'orquestra seran molt útils per escriure una òpera. Però és cert que per mi, sota el punt de vista, el tipus de pensament creatiu és diferent. Quan es fa una òpera, la música, al cap i a la fi, està al servei de l'escena i de la història que s'explica, amb molt de protagonisme, i per això m'agrada fer òperes, perquè no és el mateix que fer una banda sonora. És a dir, el compositor en el món de l'òpera té molt a dir i té un grau d'independència major que habitualment en el món del cinema. Però tot i així, la música ha d'estar... ha de tenir en compte quina és la psicologia dels personatges, quines són les emocions que hi ha i amb quin punt de vista les expliques, no? A vegades no és només a dir, vale, aquesta persona aquí està trista. No, és com quin tipus de tristor és, què vull dir amb aquesta tristor, com encadenaré això amb el següent i amb el següent, quin és el valor simbòlic que li donem... Bueno, no sé, et fas una sèrie de preguntes que a mi em semblen molt estimulants, és potser el terreny en el que més m'agrada treballar. I per això crec que és diferent l'òpera. T'ho anava a preguntar, amb quina et sents més còmode? Que és la que més t'agrada és l'òpera, segur? Sí, sense cap mena de dubte. Bueno, crec, humilment, crec que és on puc aportar alguna cosa, no?, a la creació. És a dir, sí que em defenc bé en la resta de terrenys, en la música de cambra, la música d'orquestra, però sovint penso que potser no aporto tant en el sentit de... investigació sonora, no?, com tinc companys, no?, que realment tenen un sentit
del discurs purament musical molt, bueno, molt a debat, i jo, bueno, no sé, potser m'estic tirant pedres en la meva pròpia casa, però és com, sí, ho faig bé, però penso, podria no fer-ho i no, la música no es perdria res. I en canvi, en el món de l'òpera, crec que sí que, amb l'enfoc que hem estat tenint els darrers anys, la Marta i jo, i ara també està la Irene Guegó, no?, la llibretista, aquest enfoc més interdisciplinari, perdó, sí que crec que puc contribuir d'alguna manera, no?, bueno, a fer que arribin nous públics, que s'interessin pel món de l'òpera. De fet, no sé si ho saps, però a la funció d'Under 35 es van exhaurir les entrades en menys de, no sé, 2 dies. O sigui, ara queden 4, exhaurides tècnicament no estan, però queden 4 en aquells ángulos muertos, yeah, no?, que no es veu res. Vull dir, no pots comprar amb l'Under 35, pràcticament. I quan saber això per nosaltres va ser com una supernotícia, de dir, ostres, que guai, això interessa a gent que segurament a priori no sol anar a l'òpera. Tu anava a dir, et fa molt feliç arribar a públics més joves? Mm. Públics més joves i públics de totes les edats, i tant els especialitzats com els que... És que també molta il·lusió de gent que potser no ha anat mai a l'òpera, sí, perquè no se sent interpel·lat, o a vegades erròniament pensen, això serà molt difícil, jo no ho entendré, que després potser escoltant una entrevista com aquesta o veient la feina que fem nosaltres digui, pues aquí sí que m'hi sento, que puc anar. I això m'agrada molt. Crec que al final estem en una institució que rep diners públics i que per tant el que es faci aquí ho hauria de poder disfrutar un segment de la població més ample. Sí, de fet en Rafael Villalobos va estar amb nosaltres també fent un col·loqui i també comentava aquesta responsabilitat del compositor, del director d'escena en un teatre d'òpera públic. Ara que estem a punt de veure Les 7 morts de Maria Callas, i és una òpera en la qual els referents musicals hi apareixen, quins són els teus referents musicals? I operístics, inclús. Aquestes preguntes mai m'agraden perquè no sóc conscient de poder... És a dir, em costa molt enumerar els meus referents, però alhora és evident que la gent que escolta la meva música nota que hi ha influències de tot arreu. Però després de molts anys intentant donar noms per respondre aquest tipus de preguntes... El teu nom que dona generalment seria... Sí, no, al final he arribat a la conclusió que la meva manera de processar-ho no és tan erudita, és a dir, potser no et sé dir ni dates, ni noms, ni el perquè de certes decisions, però que sí que sóc molt esponja, aleshores tot el que veig, tot ho incorporo, però et puc dir el que opina el Jaume Tribó de l'òpera, que està assajant? Tu pots dir o no? Sí, ell em diu que hi ha moments que li recorda a Ravel, que hi ha moments que li recorda a Poulenc, clar, és una història que passa al segle XIX, una història real que va succeir al segle XIX a França, aleshores, bueno, volgudament sí que sona a França, saps, per dir-ho així. Hi ha moments que, no sé, m'ha dit, li hauríeu de fer l'entrevista a ell, de veritat t'ho dic, perquè m'ha dit coses que a vegades em diu, això em recorda, és que em diu, i a més no ho retinc, vaig amb tanta informació al cap que l'escolto i dic que algun dia ho hauria d'apuntar tot el que m'està dient, perquè són referències que ell les veu claríssimes i que jo no soc ni conscient. O sigui, és a dir, segur que han entrat en el meu cap per alguna via, però no soc ni conscient. Però en qualsevol cas fa mal com a referents, no? No, todo bien, sí, no, estupendo. No, però que és molt graciós, perquè ell sí que té una gran cultura operística bestial, i aleshores no para de veure coses i aquest motiu melòdic és idèntic a no sé què, i li dic, és que no ho he escoltat mai, dic, no sé què m'estàs parlant. Bueno, és molt graciós veure'l. I ara que parlàvem d'Alexina, una de les grans curiositats que em desperta aquesta òpera és com has arribat a aquest tema. Doncs va ser gràcies a la seva llibretista, a la Irene Guegó, a finals del 2019 o així, jo la vaig trucar i li vaig dir, mira, ens coneixíem, en plan, m'encanta el que fas com a poeta, m'encantes com a persona, m'agradaria treballar amb tu. A més, ella és músic, no va agafar el superior, però té el grau professional de flauta travessera, vull dir que a més té una sensibilitat, per això és tan bona poeta, entre altres coses, i li vaig dir, m'agradaria, no sé, penso, sensacions, és com òpera francès, segle XIX, alguna història que pugui ser abordable des de la perspectiva de gènere, i ella em va dir, doncs mira, la història d'Herculine Barbin, que també li deien Alexina B, d'aquest títol i Alexina B la nostra òpera.
I me la va explicar i vaig dir, ui sí, això és fabulós. Clar, això és molt interessant perquè és una mica allò relacionat que deies, no? D'aquests reptes que per tot genera l'òpera, entenc que no és només compondre l'òpera, és també entendre la cultura del moment, la societat del moment, estudiar com és aquest procés creatiu, a part de la composició, que també ens interessa que ens expliquis. Sí, aquí, bueno, al principi emocionades parlem de la història i potser unes setmanes més tard dèiem, és lícit parlar d'aquesta història des del nostre privilegi, és a dir, Colleen Verbaine és Alexina B és la primera persona intersexual que escriu les seves memòries, o almenys que nosaltres tinguem les seves memòries, amb la qual el seu testimoni és molt important per la comunitat intersex. I clar, aleshores era com, vale, què estem fent? La pregunta era, agafant aquestes memòries i fent una òpera, ens estem apropiant d'una temàtica que, la qual no interfereix en la nostra vida, i som unes privilegiades, no? És com apropiar-se d'una història, no? Era com, teníem al principi un gran conflicte moral. I en aquella primera etapa la Irene va poder parlar amb una amiga seva que ella no ho sabia, però era una persona intersex, just ho va descobrir en aquelles setmanes, i la Irene li va preguntar, escolta, com et sentiries, no? O sigui, tu com a persona intersex, què et sentiries si t'enteres, no? Que tres dones endosex, que és el que som la resta, no? Que no formen part del col·lectiu LGTBI, agafen aquesta història i la porten fan d'ella una òpera. I l'amiga de la Irene va dir, és que necessitem visibilitat, i sempre i quan ho feu des del respecte, des del coneixement de la història d'Alexina B i de les reivindicacions que estem fent a dia d'avui, sempre i quan ho feu des d'aquest punt de vista, és bo per nosaltres i necessitem referents i necessitem que això passi. I aleshores va ser com, vale, pues ho fem, però amb màxim compromís. I a partir d'aquest moment, sobretot ja a partir que ens donessin la beca Leonardo, que vam sol·licitar per poder començar aquest projecte, perquè clar, tot això era enmig de la pandèmia i havíem de pensar les poques possibilitats que hi havia d'engegar coses, i aquesta era una. Doncs a partir del moment que ens dona la beca, jo vaig començar a veure com contactava persones intersex, associacions de persones intersex, i a dia d'avui està sent preciós perquè hem tingut molt de contacte, vindran a l'estrena, hi ha altres interpretacions, no? Cadascú ve quan pot, però el dia de l'estrena hi haurà Caleidos Intersex, que és una agrupació pels drets de les persones intersex, i que vinguin com a representants del col·lectiu és fabulós que hi siguin. És molt interessant perquè és una gran responsabilitat educar el públic en aquestes matèries. Farem el que podrem, estem fent la màxima pedagogia. Com es sent? Bueno, hi ha moments que jo recordo, he tingut converses amb diferents activistes intersex i jo els deia, estem fent tot el que podem, revisem tots els textos que es publiquen, sempre que podem rellegim les entrevistes perquè no s'hagin reconstruït les nostres frases de manera errònia, però sentim que ja se'ns escapa de les mans, perquè cada vegada hi ha més cobertura mediàtica i et trobes que hi ha periodistes que inclús sense conèixer el tema es documenten i acaben podent-ne parlar, i hi ha altra gent que potser o no té tant rigor o no té la capacitat encara d'entendre qüestions de l'argument, qüestions de què vol dir ser intersex, etc. Aleshores, clar, ha arribat un punt de dir, bueno, mira, o sigui, intentem comunicar el millor que podem nosaltres i no és la nostra responsabilitat com ho comuniquin tercers. De fet, quan veiem aquests forats de que a vegades no s'acaba d'explicar bé la història, això precisament el que fa és fonamentar la nostra teoria d'això. És molt necessari a dia d'avui parlar d'històries com la de Colleen Verbaine, perquè precisament estem vivint d'esquenes a la realitat de les persones intersex, que moltes vegades no... Segurament moltes de les persones que estiguin escoltant aquesta entrevista no saben ni a què m'estic referint. I com a dada et diré que un 1,7 de la població, la ONU calcula que un 1,7 de la població mundial és intersex. És gairebé el mateix, bueno, és de fet el mateix percentatge que es calcula de pèl-rojos. Tothom coneixem algú pèl-roig. Això vol dir que segurament tothom coneixem una persona intersex, i aquesta persona no ho diu perquè hi ha unes normes socials i una sèrie de tabús que no li permeten expressar-se lliurement.
Cert. I parlant també, i aquí aprofito el benefici de que tinc la gran sort d'estar entrevistant, per mi una de les grans experiències operístiques de la meva vida va ser Je suis narcissiste. Ah, sí? Sí, sí. Vas poder veure-la? I tant, i vaig ser molt feliç de fer-la, la vaig repetir, t'he de dir, la vaig veure més d'una vegada. Sí. A Barcelona o sí, Madrid? Sí, sí, a Barcelona, a Barcelona. I clar, la meva gran pregunta era, a dia d'avui, mentre estava també pensant en aquesta entrevista, és com creus que han evolucionat les coses? Perquè el teu missatge i el teu posicionament en aquella òpera també era respecte a xarxes socials, etc. Com ho veus? Com ha anat avançant el tema? Bueno, jo tinc la sensació que aquesta nova òpera és un tema més compromès. Bueno, anem més al detall. Jo soc narcisista, per una banda, era una òpera còmica, és veritat que era crítica, però al final... bueno, és que era una òpera bufa, diguem, sí. que el context era diferent. Aquí és una òpera sèria, que a més estem parlant d'una història real, amb la qual ens devem a la veracitat, no? O sigui, a dir les coses el millor que puguem de com van ser, i alhora parlem d'un tema que no només és sensible, sinó que és desconegut. Aleshores, hem de fer com... I a part d'això, a nivell musical i a nivell escènic, també, clar, han passat 4 anys, ja han estat 4 anys que no només han estat intensos per mi, sinó també per la Marta. Aleshores, jo crec que és una obra artísticament més madura, i a part el llibret de la Irene Diego, que sí que aquí no puc traçar una línia amb el passat perquè ella no hi era, és un narcisista, però el llibret que ens va arribar, no, quan, bueno, de mans de la Irene, és un llibret bueno, molt ben fet, en el qual hi ha molt de rigor històric i alhora hi ha una qualitat en l'ús de les paraules, de l'estructura, o sigui, ha estat un plaer treballar amb aquest llibret, amb el qual el que jo sento és que Alexina B és una obra molt més madura que Je suis narcissiste. També no cal comparar-les, perquè això el que et deia, una és còmica i l'altra és sèria, no és òpera sèria, però l'únic que puc dir és que porta Kleenex. Ai, okay. Vaja, últimament ens ho recomanem molt, que porten no, clínics, però... Però no és un farol, és de veritat. Els assajos plorem, eh? Els sí. assajos plorem bastant encara, sovint. Sí. Encara ens ho fa més interessant, sí. O sigui que... Sí, sí, no, plorem, genial, i no, jo, que jo plori, bueno, fins a cert punt, doncs mira, soc la compositora i tal, però he vist persones que no estan directament vinculades o tant, i que un dia veus i dius, ostres, s'ha emocionat amb aquesta escena. I també s'han emocionat perquè les cantants... i bueno, els cantants i el Xavier Sabata, però que la resta tots són les cantants, no? Que tot un equip de dones enorme, estan tremendes. Començant per la Lídia Viñas Curtis, que és l'Alexina, però totes, l'Helena Copons, l'Alicia Amo, la Mar Esteve, el Xavier Sabata, estupendo, amb tots els personatges que interpreten una capacitat camaleònica bestial, i les nenes del Cor Vivaldi, que estan estupendes, cantant divinament i actuant... Bueno, la Marta els està demanant... Que bé! Molt de teatre, molt de teatre. O sigui, és una òpera... Jo estic contenta. No, allà estarem, tingueu claríssim. Ara t'he de fer la pregunta del millor, que segur que ningú t'ha fet, que és la de que, ostres, una dona compositora estrenant al Liceu... Si ningú me l'ha fet, no? Oi que no? Ja m'ho imaginava. Com és l'experiència? Com ho estàs vivint? Jo no ho estic vivint. Entenc la pregunta que em feu i evidentment sóc conscient de la dada. Per mi, o sigui, és... No és un fet que et marqui. Aviam, a mi a títol personal no em marca, crec, de moment. El que sí que ha arribat un punt que jo mateixa vaig tenir a la llinterna, en plan, vale, d'acord, això perquè tens un conflicte, no? Això perquè es remarca tant? Perquè també pots pensar, jo vull que es valori la meva obra, no el meu gènere. Però entenc, a dia d'avui sí que entenc, que sent la segona dona és important remarcar-ho, sobretot per remarcar la falta, la manca que hi ha hagut en aquests 175 anys, que al Liceu estic molt contenta de que parla d'una realitat que vol reparar. És a dir, si dir que jo sóc la segona dona, o la primera del segle XXI, o la primera catalana, ajuda a normalitzar i a donar oportunitats a totes les compositores que hi són i que seran, per mi és perfecte. De fet, a vegades, inclús quan tens aquest sentiment de col·lectivitat, de dir, sóc la segona dona, però entenc que la meva figura beneficia al col·lectiu en general, de... bueno, no només a les dones, a tota la... Sí, sí, al conjunt de la societat. O sigui, quan hi hagi igualtat en tots els terrenys, tots sortirem guanyant, perquè el talent es premiarà sense cap mena de biaix, no?, de gènere. Perdó, quan penses en col·lectivitat, la sensació que tens és que... a mi em dóna més força, saps? Perquè et deslligues de l'ego i aleshores sents que el que fas, evidentment, tu ho estàs fent per la teva carrera i pel benefici de la teva òpera,
però també hi ha un punt d'entendre de d'una manera més àmplia, que jo crec que segurament deu activar algunes xarxes neuronals que tenen a veure amb la generositat i que són molt sanes en aquests contextos on podria haver-hi un repunte de l'ego, per dir-ho així. Saps? Jo ho visc des d'un punt de vista de... Estic formant part del canvi que està esdevenint en aquesta societat, i no només en el món de l'òpera, sinó en altres àrees, en el cinema, en els esports. Les que veiem més visibles són aquestes, però segurament en altres àrees, espero, dins del món de l'empresa, i a la qual estem totes les dones i tots els homes que són aliats que aquest feminisme sigui real i sigui transversal, no? Que no només parli de les dones privilegiades com jo, parli de totes les dones del món. Sí, sí, i fins i tot recaba quantes nenes pots estar interpel·lant a ser futures compositores. Tant de bo. Sí, de fet ho pensem, jo moltes vegades quan veig les nenes del cor, Vivaldi, als assajos, dic, ostres, estan en un equip, estan dins d'un equip femení, en el qual tenen, amb les persones que més tracten, bueno, a part amb el mestre, no? L'Enric Martínez Izquierdo, l'Ernest Matamé, l'Ernest Martínez Izquierdo, Ernest, perdona'm, teniu lapsos, que parlo molt. A part de l'Ernest, sobretot amb qui més parlen és amb la Marta Pazos com a directora d'escena, amb la Maria Cabeza de Vaca pel tema del moviment. És a dir, elles estan tota l'estona amb dones, la majoria de les cantants al seu voltant són dones, i estan veient que aquest sarau l'estem portant sobretot les dones. Per tant, ja no és... Alguna, si vol ser compositora, m'encantarà que dintre de 20 anys em digui, jo soc una de les nenes que bueno, jo ploro, segur. Però en general penso és igual, encara que acabin treballant com a periodista, com a... Elles estan veient dones que prenen decisions, dones que s'organitzen a l'assaig des del respecte, des d'un lideratge sa, i el bonic és que els homes que formen part de la producció també estan entrant en aquesta dinàmica. Està sent un procés d'assajos molt... Bueno, molt còmode, molt productiu alhora, però que no, en el qual no interfereixen aspectes que són més típics del patriarcat, per dir-ho d'alguna manera, com podria ser la imposició, la por, bueno, la força, no? Nosaltres ho intentem fer d'una altra manera, que creiem que és... O sigui, és tota una reivindicació, no és només una reivindicació política de portes en fora de, vale, d'acord, som dones, estem parlant de la història de Herculin Barbent, etc. També és com, hem de ser coherents i tots aquests valors que defensem els tenim a la sala d'assaig. I això, bueno, a mi m'enorgulleix, jo crec que a la Marta també. I tant, i de fet una última pregunta, Raquel, i tenint en compte que avui és el dia de la dona, tu com veus el rol de la dona en el món de l'òpera, en el món de la clàssica? Estem millor o anem cap a un món millor en aquest sentit? Clar, la meva perspectiva del món de l'òpera és molt concreta, no? És jo com a compositora en una producció que tampoc és les altes esferes de l'òpera, no? Que és el que a mi se m'escapa. És a dir, jo crec que en el meu àmbit pues, anem a millor, no? A vegades també em preocupa tot l'imperatiu estètic, no? Que potser poden estar patint les cantants, no? Elles i les actrius, sí, sí. I això és el que crec que no... Potser no estem avançant tant, no? Quan se li demana... Inclús als músics d'orquestra, a les dones músics d'orquestra o solistes, no? Que sembla que cada vegada hem de demostrar més bellesa dins d'uns cànons estètics molt concrets. Això és el que em sembla percebre, potser m'equivoco, o potser hi ha les dues inèrcies. Bueno, per tant, com avui tema, doncs, està ple de paradoxes, no? O sigui, puc ser la segona compositora, no? A punt d'estrenar i amb un equip de dones, etc, etc, però alhora a vegades, més enllà de la nostra bombolla, doncs, bueno, ens fem preguntes, no? De fins a quin punt les dones som lliures dins de... No sé, com són els altres assajos, no? D'altres òperes. Es té en compte, té el mestre en compte l'opinió d'una cantant o la respecta, la tracta igual que un cantant home? Aquestes són les preguntes que jo no et puc resoldre, però que segur que encara no estan... No, segur que no hi ha igualtat, escoltant les meves companyes que conec, no?, del món de l'òpera. Bueno, els canvis no venen alhora, venen les persones que decideixen fer el canvi, canvien el seu entorn immediat. Però, evidentment, allò són bombolles. Si anem sumant bombolles, arribarem a un nou paradigma en el qual ja sigui molt inapropiat fer segons quins comentaris. Però a dia d'avui, doncs, bueno, encara estem en aquest procés. No s'ha de fallir. No, mai. Raquel, toi, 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 a tu gràcies. I a tot l'equip per les funcions. Vindrem.
Repetiràs, eh? Aquí, si has de repetir, aquí té un tema d'agenda, però ho intentaré repetir, ja t'ho dic ara, perquè jo també soc molt fan de l'òpera contemporània i sobretot moltíssimes gràcies pel gran honor de ser la primera entrevistada d'aquest nou butlletí. Un plaer, gràcies a vosaltres.